Fins a mitjan de febrer es podran votar els pressupostos participatius de Reus. De les 58 propostes se'n triaran 12 i entre aquesta preselecció hi trobem diverses opcions esportives damunt la taula. Per exemple, en Baiau demana un parc de calistènia a la zona del carrer del Fàbrega i en Jordi proposa mobiliari i esportiu a la zona nord de la ciutat. La ciutadania també demana instal·lacions sobre rodes, un bike park, un carril bici, un pump park i un circuit per bicicletes al costat de la carretera d'Alcolea. Una zona segura per fer volar drons fins a 5 metres d'alçada, crear dos circuits de running que recorren la ciutat i una pantalla acústica al camp de futbol de Mas Iglesias també són opcions que la ciutadania pot votar. D'altra banda, hi ha diverses propostes esportives que no han estat acceptades. La Maria Isabel i el Daniel suggerien la construcció del nou pavelló doble al Molinet, assegurant que ja hauria d'estar construït. Una proposta que, sorprenentment, ha estat rebutjada per superar el pressupost màxim i no pas perquè el projecte ja existeixi. El que també supera el pressupost màxim és la petició del Francisco, que demana un gimnàs municipal pel barri Niloga i també pel de la Mineta. D'altra banda, l'Anna ha fet una petició de crear centres públics esportius amb piscina, una iniciativa que recorda la proposta de piscina privada que s'havia d'ubicar al costat del pavelló olímpic. Adequar i condicionar la pista esportiva del parc d'Àngel Guimarà, instal·lar pistes públiques de pàdel o col·locar gespa artificial als camps de futbol de Reus són altres peticions denegades.